Ara parlàvem d'acció de govern. Ara damunt la taula hi ha una qüestió que, en principi, en aquesta legislatura o en la següent s'hauria d'abordar perquè el nostre Estatut estableix en l'article 122 que hi hagi una llei de consultes populars. Aquesta qüestió ha estat dues vegades a instàncies del Parlament demanada al govern que s'hi posi. Avui tenim damunt la taula les bases que farien possible aquesta llei de consultes populars. Hi han treballat des del Cercle d'Estudis Sobiranistes. Avui ens acompanyen dues persones que han estat en l'elaboració d'aquestes bases, no únicament ells, però d'altres persones que avui explicarem. Héctor López Bofill, professor de Dret Constitucional de la Universitat Pompeu Fabra, autor de diversos llibres d'assaig, també de poesia. És promotor de la plataforma Sobirania i Progrés, de la Crida Nacional Esquerra Republicana i del Cercle d'Estudis, com ara dèiem. Alfons López Tena, vocal del Consell General del Poder Judicial, autor del llibre Catalunya sota Espanya, en què defensa que cal actualitzar la relació Catalunya-Espanya. En vam poder parlar fa unes setmanes, fa bastant temps ja, perquè de fet quan va publicar el senyor López Tena el llibre? A l'abril, del qual s'han venut un munt de còpies, promotor també del Cercle d'Estudis Sobiranistes, tots dos benvinguts a la nit al dia. A veure, a vostès qui els hi ha encarregat aquestes bases? És un encàrrec específic o vostès s'hi posen de motu propi? Per aclarir si és un encàrrec o no de grups polítics del govern? No, és iniciativa del Cercle d'Estudis Sobiranistes. És iniciativa pròpia. És a dir, el Cercle d'Estudis Sobiranistes, que té com a objectiu la sobirania de Catalunya, elabora estudis per assolir aquesta fita i elabora estudis, diguem-ne, amb aquest objectiu. I entre aquests estudis hi ha la possibilitat d'organitzar aquell marc democràtic que pot permetre la constitució d'un estat propi. Perquè pot passar que el nostre Estatut, en l'article 122, al qual ara fèiem referència, digui que hem de tenir una llei de consultes populars, però que no s'arribés a fer mai. Això podria passar, no? Podria passar, però no es tracta que no passi. L'article ho preveu, l'article 29 també, per altra banda, reconeix als ciutadans de Catalunya el dret de promoure aquestes consultes populars. El Parlament ja ho ha demanat dues vegades i nosaltres hem pres la iniciativa de, ja ho vam parlar en el mes de setembre amb els responsables polítics i amb tota una sèrie de persones, molts de l'àmbit acadèmic, hem estat treballant i fem aquesta proposta justament per desenvolupar l'Estatut. Això no depèn de les reunions de les comissions mixtes, no depèn de reformes legislatives que s'han de fer al Congrés dels Diputats, és responsabilitat del Parlament de Catalunya. I per tant, som-hi, posem-nos i posem fil a l'agulla i aquesta és la nostra aportació. Quina és la diferència entre el nostre Estatut i, per exemple, l'Estatut andalús? L'Estatut andalús preveu la possibilitat de consultes populars per via de referèndum? No, exclou els referèndums expressament. L'únic que el preveu és el de Castella i Lleó. El de Castella i Lleó ho preveu? Sí. Nosaltres també ens hem aprofitat del fet que aquest element de l'Estatut no es troba impugnat davant de la jurisdicció constitucional. Davant de la jurisdicció constitucional l'únic que es qüestiona és que les diverses formes de participació no estiguin sotmeses a l'autorització de l'Estat, però com que l'article 122 del nostre Estatut deixa ben clar que les consultes populars per via referèndum estan subjectes a l'autorització de l'Estat, això d'alguna manera confirma que la Generalitat de Catalunya té plena competència per desenvolupar aquest instrument. Pregunta concreta. Vostè deia que no estan impugnats a la via constitucional. És a dir, els recursos que hi ha interposats davant del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, cap d'ells fa referència en aquest article? Exactament. Per ser exactos, ja que ho pregunta, per ser exactos, el Partit Popular sí que impugna per una altra cosa. És que entén que també els fòrums de participació i també les enquestes també han d'estar sotmeses a l'autorització, la seva convocatòria del govern espanyol. És l'única cosa que impugna, però declara expressament no impugna la competència catalana en matèria de referèndum. Sense aquesta llei, aquí a Catalunya ara es podria convocar una consulta popular? En l'àmbit municipal, sí. En l'àmbit municipal, però a nivell general? Però en l'àmbit català no. No, o sigui, necessitem aquesta llei que hem estat sentint molt la paraula referèndum aquests mesos per part de diversos representants de forces polítiques, però clar, per organitzar un referèndum necessites un instrument i tenim present que tenim la competència per organitzar aquest referèndum, clar, hem de desenvolupar aquest instrument. Sense aquest instrument no es podrà fer cap consulta popular, ni evidentment la de sobirania, però és que no cal arribar a la sobirania, perquè nosaltres el que proposem és d'entrada normalitzar aquest instrument democràtic com s'estableix en altres democràcies occidentals. Per exemple, el cas de Suïssa. A Suïssa l'utilitzen molt habitualment. Als Estats Units coincideix amb les eleccions. Aquí podria coincidir tal com tenim el marc legislatiu? Sí, sí. Amb unes eleccions? Això és una opció del Parlament. Nosaltres el que proposem justament perquè siguin efectius els referèndums
per a passar de la democràcia purament representativa a formes de democràcia directa, com preveu la Constitució espanyola i com preveu i ordena l'Estatut, donar la paraula al poble i que siguin els ciutadans els que directament decideixin. Al davant d'això, per a fer-ho efectiu, proposem que puguin coincidir amb les eleccions, perquè és una opció legislativa, l'Estatut i la Constitució ni ho prohibeixen ni ho obliguen. I, per altra banda, que els referèndums d'iniciativa popular, amb un número significatiu de signatures, no tinguin el Parlament ni el Consell Executiu de la Generalitat veto per a que no es facin, sinó que recollir les signatures es vagi al referèndum. Aquest document de 22 planes que vostès avui han presentat contempla com una de les possibilitats a contemplar en aquesta futura llei el fet que es facin consultes per iniciativa popular. En quantes signatures es precisaria per poder, segons les bases d'aquesta llei, que el poble, a través de les signatures, reclamés una consulta? Bé, això al final acaba... És un ventall. És un ventall. Sí, perquè això no està regulat, evidentment, perquè no hi havia llei catalana en la matèria. Aleshores, fixant-nos en els antecedents, les lleis espanyoles de referèndum, la de règim local, sobretot l'àmbit municipal, el ventall seria entre 50.000 mínim i el 5% del cens que està establert a la llei municipal catalana com a màxim. Per tant, ens inclinem per una xifra entre 150.000 i 200.000 signatures. És a dir, que sigui assolible, però que tampoc es permeti diguem-ne, fer referèndums així, diguem-ne, a la babalà, perquè és la primera vegada, és obrir justament la via, i per tant, on estan consolidats, com a Itàlia, com als Estats Units, com a Suïssa, com a Alemanya, doncs es fan amb tota normalitat. Aquí seria una novetat i, per tant, pensem que al principi s'ha d'establir un número relativament ampli, 150.000, 200.000 signatures. Héctor Rabover Bofill, vostè parlava de sobirania, un dels exemples, però les consultes podrien ser en referència a qualsevol àmbit, no? A qualsevol àmbit, és més, han de ser en referència, en una primera fase, han de ser en referència a qualsevol àmbit. De fet, és, com deia, l'esperit principal és normalitzar el discurs democràtic, la democràcia directa, en un context que ha estat força impermeable, com ha estat no només Catalunya, sinó també en el conjunt de l'estat espanyol i també en l'àmbit municipal. La democràcia directa i el referèndum ha estat excepcional i nosaltres el que pretenem amb aquesta llei és que sigui un instrument normal i que els ciutadans en algun moment estiguin acostumats a anar a les urnes per decidir sobre una qüestió concreta. Ara fa 8 dies parlàvem amb el lehendakari Juan José Ibarretxe Juriané i ell feia molt d'èmfasi en que la situació a Catalunya, pel que fa a la possibilitat de convocar consultes, és diferent a la del País Basc. Es referia als marcs estatutaris vigents? Sí. Però, en qualsevol cas, en tots dos casos es precisaria de l'aprovació del govern espanyol, no? És que és diferent, perquè una cosa és que tu tinguis, com és el cas català o el cas de Castella i Lleó, no el cas basc perquè no s'ha reformat l'Estatut, que tinguis la competència, com reconeix l'Estatut, exclusiva a la Generalitat per a organitzar, convocar, establir el règim jurídic, l'acompliment, etc. I, per altra banda, el dret dels ciutadans a promoure'l, que també estableix l'Estatut, de manera que el govern espanyol solament intervé al final del procés autoritzant la concreta convocatòria. Quan ja està tot fet i es diu un referèndum, aquesta és la pregunta, aquest és el dia. Llavors, quan el govern espanyol l'autoritza o no. En canvi, en el cas basc, no està establerta aquesta competència de tots els passos previs. Per tant, quan el lehendakari Juan José Ibarretxe ens deia fa 8 dies, jo el dia 25 d'octubre del 2008 aniré a votar a les 9 del matí, amb quina base jurídica s'empara? Però ho està dient, a banda de que són temes diferents, i nosaltres, en la nostra responsabilitat és primordialment, evidentment, Catalunya, no el País Basc. No, però li dic per distingir-ho, perquè aquest és el que tenim més a prop, no? Sí, no, però la proposta del lehendakari, recordi que el que deia era que si hi ha acord amb el govern espanyol sobre la proposta de reconeixement del dret a decidir dels bascos, llavors és quan es fa un referèndum convocat per tots dos. Per tant, un referèndum convocat pel president del govern espanyol no planteja cap problema legal. Ja està establert en la llei orgànica de referèndums de l'any 80, d'aquí s'ha fet el referèndum de la Constitució Europea o el de l'OTAN, ja fa molts anys. Per tant, si ho convoca el president del govern espanyol no hi ha cap problema legal. La segona part és que si no hi ha aquest acord, el lehendakari el que ha anunciat és que llavors fa eleccions anticipades, dissolució del Parlament basc i convocatòria d'eleccions.